Hem sortit al carrer per veure l'altra cara de moneda. Què demanen els adults per Reis? Demano per Reis salut. Para Reyes, felicidad. No tengo ningún regalo de pedido. Bueno, poco salud y que todo vaya bien. Molta pau i molta felicitat per tothom. Una mica complicat, això. Que tothom pugui estar també en pau i amb tranquil·litat i que estigui, doncs, en benestar. És l'única cosa. Mira, trabajo para todos. Es lo mejor. ¿Qué demanem? Calés. Molts calés i molta felicitat. Salud para todo el mundo, lo principal. Y luego, pues, alegría para todos los niños que vean cumplido su deseo. Bueno, mira, jo, ja veus l'edat que tinc, el que demano és que tothom s'estimi, que hi hagi pau i que la violència no porta enlloc. I que com més ens estimem uns als altres, el món millorarà. De moment no tinc res planejat demanar, però sempre cau alguna cosa de sorpresa, no demano res. I bé, a veure, esperem de tota manera que sí, que em portin alguna coseta. Home, el que demana tothom, no? Que tot vagi millor i que tothom pugui tirar endavant i que s'acabin la majoria dels problemes. Que mira, que hi ha salut, que s'acabi la crisi i que tot vagi bé per tot el món. Que la joventut tenga trabajo i que se pase bien, ya está. Que haya paz en el mundo y todo eso. Lo que deseamos siempre para ello. Pues deseo que traiga mucho trabajo para los jóvenes y que lo suban a nosotros también los jóvenes, la pensión. Salud para todos. Para la familia, quiero decir. Nos están demandando un coche, que es un gran regal. Hombre, yo que sea un año mejor que el que pasado, pero que no sea peor. Trabajo, salud, trabajo para todos y salud para todos. Y que vengan los reyes bien cargados, para los críos. ¿Qué demano? Uy, siempre demano lo mateix. Felicitat y compañía. Jo per Reis, bueno, no sóc de demanar molt, però alguna cosa demanaré. Puc demanar, pues, salut i amor. I felicitat i salut. I no només per Reis, els desitjos són per tot l'any. Què demanen els adults per aquest 2015? Que els Reis ens portin això per tot el 2015, que tothom estigui content i bé. Ai, doncs mira, desitjo treball, a veure què més desitjo... Bueno, benestar, suposo que el mateix. A tot l'any. Un poco de paz mejor todavía. Que hay demasiada violencia por el mundo. Pues que levantemos un poco todos el vuelo y que la gente no se lleve tanto y otros tengan tan poco. Molta pau y que tot vagi molt bé a tot. I molt treball. Desitjo lo millor per tothom. Jo, pues bueno, que s'arregle un poquito la economía de todo el país y de toda la gente que está pasando lo mal. Que els valors que són els reals perquè el món funcioni i que hem oblidat molt, pues, floreixin com un nou dia i que tothom respiri bondat, la part bona que tots tenim dintre, que sigui la que ens porta endavant. Bueno, doncs a veure si políticament, a veure si els polítics es posen una mica d'acord més amb les coses, que no hi hagin tantes retallades i que puguem tirar endavant tots plegats. Home, desitjo que tot es vagi arreglant, que hi hagi salut per tothom, que és lo principal, i que la crisi, doncs, aquesta famosa que diuen que sembla que s'acabi però que no s'acaba, doncs que en realitat, doncs, que s'acabi ja d'una vegada. I lògicament, doncs, que hi hagués pau al món i totes aquestes coses, que mai passen, per desgràcia. Atenció, pues mira, que hubiera trabajo para todo el mundo y nada más. Serenitat. Tenim una filla nova que té un meset i doncs poder-ho compartir amb el nen gran i estar tots bé. El 2015 desitjo bàsicament feina per tots aquells que no la tenen i salut i ja està. Bueno, el 2015 que sigui, pues, igual o millor que aquest. Bueno, que les coses vagin una mica millor per tots. Tota la gent que ho passa malament.